Hola, bon dia, em dic Diego i avui us parlaré d'aquest conte superxulo. Es titula Tindre un germanet. Està escrit per Maria Soler i les il·lustracions estan fetes per Ana Clarinada. L'editorial és La Formiga Blanca. Té 62 pàgines. És per a nens de primer i segon, 6 i 7 anys. Aquest conte va sobre una nena que surt de l'escola i no li venen a buscar. Llavors, el pare arriba amb la mare i somrients i li diu: tenim una sorpresa per a tu. I diuen els pares: tindràs un germanet. Van passar 9 mesos, li van comprar de tot: roba, sabates, joguines, llibre, etc. Però el més complicat que li va passar va ser trobar un nom. Van anar, la mare va dir: Josep Manuel, com el pare. El pare va dir: no, el pare després va dir: Adrià, que és ben bonic. La mare va dir: no. Llavors vam anar a comprar un llibre de 100 noms en català. I a ella li van agradar Ausiàs, Pau i Andreu. I van triar Andreu. Aquest llibre us el recomano perquè és molt xulo i té moltíssimes històries. Adeu!